A la cuina del Mut fem uns pèsols amb pernil. Desgranem mig quilo de pèsols. Ostres, el Mut a la paret! Sofregim amb una mica d'oli una ceba de figueres. Quan tenim la ceba tova, afegim 2 grans d'all, ben laminats. Per fer honor al plat, ara hem de posar el pernil salat. I si és del costat de l'os, ens quedarà més gustós. Un cop tot sofregit, tirem els pèsols de seguit. Ep, un pèsol s'escapa. Passa cap a casa. Un parell de voltes més i d'aigua els cobrim bé. Les aromàtiques no han de faltar. El llorer, la menta i un anís estrelat. Ho deixem coure ben tapat i d'aquí una estona estarà tot guisat. La taula podeu parar, que els pèsols ja estan emplatats. I si us agrada el que hem cuinat, ja us podeu subscriure al canal.